exemple, si pots jugar a les estones del pati futbol, si et posen molts deures, si els professors són propers. Totes aquestes preguntes esperem que te les puguem resoldre i que la nostra experiència et serveixi. L'horari està prou bé, ja que haurem de venir a la tarda, però ens va costar adaptar-nos. Ens va costar adaptar-nos perquè l'hora de dinar es fa molt tard i ens hem de llevar molt d'hora. Doncs el nou horari em sembla millor que el de primària, perquè tens tot el lliure per fer activitats extraescolars, estudiar i això, però sí que és veritat que al principi costa una mica adaptar-se per aixecar-se una hora abans i tot aquest temps. L'horari em sembla molt bé, ja que tenen temps lliure per la tarda i em va costar una mica adaptar-s'hi, però després ja va estar bé. Ens donen consells no només dels estudis, sinó de la vida en general. Ens expliquen el que seria millor de fer de gran per la carrera, consells que ens poden anar molt bé, que treure'ns títols ens poden servir molt per la vida i perquè la feina ens vagi millor. El nostre ritme de treball. I ens expliquen les coses tants cops que necessitem. De tot tipus. De més divertits, de més exigents, de més propers. Depenent del teu caràcter, et caurà més bé un professor o un altre. Però tots tenen una cosa en comú. T'intenten ajudar quan ho necessites. El meu lloc preferit és el pati, perquè és on podem parlar lliurement, podem desconnectar i podem menjar. La nostra aula preferida és l'aula de tecnologia, que és una aula gran, que permet explicar-te pintant, dibuixant o fent algunes manualitats. I encara que sigui 2 hores a la setmana, m'encanta aquesta aula. El nostre lloc preferit de l'escola és el gimnàs, ja que és on podem desconnectar i fer activitats més dinàmiques. A mi el que m'agrada més de les classes és l'hora de lectura, quan canviem d'aula, quan ens deixen estones lliures per estudiar o fer deures. I a mi el que m'agrada més és treballar en grup i teories educatives perquè a la primària no les feia. A projectes treballem en equip i fem noves amistats. L'espai en què treballem és molt més gran. La metodologia és molt més divertida que la d'una classe normal i fem projecte 4 hores a la setmana. Projectes són activitats diferents que normalment a classe no fem, com ara que a classe fem apunts i als projectes fem cartolines, audiovisuals o exposicions en grup. I cada membre del grup porta unes idees, ja que cadascú és més bo amb unes coses que amb un altre. I a projectes normalment fem temes interessants com l'antiga Grècia o el bosc i els ODS. Al projecte treballem en equip, a diferència de la classe que treballem individualment. I això fa que respectem les opinions dels altres. Al projecte també aprenem a parlar en públic perquè fem exposicions orals Recordeu quan vam fer el viatge a França? Sí, vam anar a Narbona amb l'optativa de francès. Te'n recordes, Àlex? Ai, sí, ara que n'estàvem parlant, quin record de França? Però la millor? La Barcelonada! La veritat és que sí, el nivell és força exigent però suportable. I en quant a deures i exàmens, no tenim molt, però ens costa qualsevol. Tots sabem que ja volem acabar per de l'ESO. Ja, però i totes les amistats que hem fet durant aquests anys? No vull perdre l'amistat al cap de vosaltres. Està tranquil·la, que no ho perdem, som uns grans amics. Hem pogut recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a la vora. Hola, soc l'Oriol Casal, un alumne d'aquesta escola que acaba de fer ESO i està començant batxillerat, i us puc ben assegurar que les matèries del llarg de l'ESO han sigut constants, ascendents i a més hi ha uns professors molt qualificats que t'ajuden a arribar a la fita de batxillerat. Però no hem deixat de caminar. Creiem que depèn de quins àmbits sí que estàvem preparats però en altres no, és a dir, per exemple, en la part teòrica sí, perquè ja ens acostumen a uns hàbits i a unes rutines d'estudi. Però la part pràctica és la que aprenem aquí als mòduls. Doncs això és tot. Esperem que us hagi agradat i que us hagi quedat una mica més clar com és l'ADN. Que teniu alguna pregunta més? Que siguis fort,